poc més d'un any i mig, començàrem aquest projecte amb la voluntat de fomentar l'esperit crític entre els algemesinencs. Superàrem totes les expectatives. Amb l'entrada de més gent al Algemesí al debat, ampliarem els nostres objectius. Apostem per una participació més activa de la gent del poble en la vida política. Amb la vostra col·laboració i la il·lusió que ens contagiareu, aconseguirem una nova forma de difondre la política, on vosaltres heu sigut els protagonistes. Però ara, ha arribat el moment de fer d'aquesta eina el vostre altaveu. Participa en l'assemblea 11 d'octubre Fes Més per Tu. Forma part d'aquest projecte i decideix els nous horitzons del Algemesí al debat. T'esperem!